Els detinguts pels aldarulls de la nit de dissabte a Palma queden en llibertat en càrrecs. Avui els arrestats han declarat per videoconferència des de la prefectura de la Policia Nacional. Estaven acusats de desordre públic i danys al mobiliari urbà. De més, a les 11 de la nit de dissabte, unes 300 persones es concentraren a la plaça d'Espanya. Es van manifestar contra el toc de queda i les restriccions sanitàries. Es van produir càrregues policials quan alguns dels concentrats llançaren objectes contra els agents. Bon dia. El govern de l'Estat no descarta modificar la llei per substituir l'estat d'alarma per una normativa semblant i que permeti a les autonomies fixar el seu propi toc de queda. A les Balears, l'aval del Tribunal Superior ha permès mantenir la tornada a casa a les 11 de la nit. I avui s'ha reunit el Comandament de Protecció Civil per determinar el dispositiu de seguretat i emergències per gestionar les darreres fases de la desescalada. Aquest cap de setmana, la Policia Nacional ha aixecat prop de 120 actes de sanció per incompliments de la normativa. S'han desallotjat també dues festes il·legals. I pel que fa a l'afectació de la Covid, avui es compleix la setena setmana sense cap cas de contagi entre els docents de les Balears. Salut, però, ha notificat una mort ocorreguda ahir a Mallorca. Són 830 les defuncions acumulades des de l'inici de la pandèmia. La incidència, 14 dies per cada 100.000 habitants, es manté estable entorn dels 60 casos. Anem tenint contagis i tenir més o menys contagis només dependrà de, o una de les parts importants que dependrà serà del comportament que tinguem. Que el virus no s'ha anat de vacances, no ha desaparegut de les nostres illes, com no ha desaparegut de molts de països, continua absolutament tranquil entre nosaltres. I avui és el primer dia feiner en què totes les terrasses poden estar obertes de manera ininterrompuda fins a les 10:30 del vespre. I molts empresaris aprofitaran la nova situació per treure treballadors de l'ERTO. Tot i la pluja d'avui, els restauradors tenen moltes ganes de fer feina i consideren que l'horari continuat per les terrasses és molt beneficiós. A més de poder tenir obert més temps, aquesta situació permet una major fluïdesa als clients i evitar aglomeracions a causa de les limitacions horàries. El govern presenta demà a Berlín la seva proposta per promocionar les Balears com a destinació segura. Per tal d'atreure turistes, se'ls ofereix una assegurança en cas de contagi per Covid. Serà gratuïta per als visitants, tant nacionals com internacionals, i cobrirà la seva repatriació o retorn al seu domicili habitual. La crisi del coronavirus ha repercutit en una minva del 20% en les col·lectes ordinàries de l'Església de Menorca. En canvi, amb la pandèmia s'han incrementat les donacions solidàries dels menorquins. Dos ingressos extraordinaris permetran renovar el santuari del Torn. I la pandèmia ha obligat el músic britànic resident a Mallorca, Joaquin Water, a iniciar la seva carrera en calma. El seu primer disc va ser enregistrat a Londres l'any 2019, però no el presentarà fins al pròxim mes d'agost. Will Clapson, que és el nom real d'aquest artista, prepara des del seu domicili de Palma el llançament d'aquest primer treball. Ell el descriu com a pop-folk melodramàtic i es basa en composicions que brollen sensibilitat i melancolia. I Sopa de Cabra celebra el 30 aniversari de Ben Endins, el disc amb el qual el rock català va començar a sonar a les radiofórmules de tot l'estat. Coincidint amb aquesta commemoració, el grup liderat per Gerard Quintana s'ha envoltat d'amics per enregistrar una versió revisada del Si et quedes amb mi.